Xavier Bosch. Moltes gràcies. I aquí tens una dedicatòria en vídeo. A veure. Una vegada li van preguntar a Stendhal que era una novel·la i va dir que una novel·la era un mirall que anava per un carrer ample i que segons com reflectia blau del cel i segons com reflectia el fang que hi ha al terra. Això més que una novel·la és la nostra vida, la vida que tots els de l'Hospital Clínic, tot el personal sanitari i mèdic ha intentat de salvar en aquests dos mesos tan estranys que estem vivint. Això, en canvi, vosaltres que sou experts en salvar vides, això que mira aquesta novel·la, paraules que tu entendràs, només és d'allargar les relacions de parella, que déu-n'hi-do de difícil com pot arribar a ser. Doncs moltes gràcies, Xavier. La veritat és que m'ha fet moltíssima il·lusió, perquè aquest és un dia doncs, que bueno, nosaltres ens agafàvem de festa per anar amb la família a les Rambles i veure els llibres i comprar un llibre signat, i pensava que aquest any no el tindria. Així que la veritat és que bueno, això m'ha fet moltíssima il·lusió i moltíssimes gràcies per pensar en nosaltres.